Si eres valenciana, segurament et sona això que estan fent-me. Trencar l'enfit, passar llista, medir o fer la faixa són algunes de les maneres d'anomenar este ritual tan místic i espiritual que serveix per a curar l'indigestió o empatx. Tu no estàs enfitat. Si estiguessis enfitat, la mà t'arribaria ahir o ahir o ahir. De fet, segons Viquipèdia, és un ritual de medicina popular màgico-religiosa practicat ancestralment al País Valencià. Des xiquets eren prou xicotes que s'enfitaven prou. Tenia que anar a una veïna al poble nou que vivia jo i entonces ma tia m'ho va ensenyar. Ella m'ho va ensenyar en un poble de la muntanya que vivia. I antiguament també es feia, que agafaven una miqueta d'oli, una tasseta, i entonces es deia fregar la panxa. Fent una oració, fent la creu, ja més se n'anava. I és que això era, i encara és, perquè segurament coneixes alguna dona que altra que ho practica, una tradició molt habitual i arraigada entre les senyores majors valencianes. Iaia, tu sabies fer-la també, no? Però jo no m'he oblidat. Ella l'ho vaig ensenyar jo? Sí, me la va ensenyar, però jo me sé fer de metro i mig. Sí o no, el dia que te la vaig fer? Em sobrava mocador per tots els costats, de mano el mocador era el mateix, i jo dic, com em sobra a mi tant mocador? Jo què sé. Però és que amarra el poni, perquè si vols aprendre a fer la faixa només ho podràs fer 2 dies de l'any, dijous o divendres sant. Ja que són els únics dies que les senyores que la practiquen poden desvelar la frase secreta i màgica que trenca l'enfit. A veure, jo no he vist mai que ningú faci cada home, a veure si m'entens. Perquè no m'ha quadrat, perquè mai mi matia, jo l'altra, però... Bueno, només podem fer-la igual. Ah, no, mira, uno que havia ahí al camí de Benidorm, quan anaven, que era carretera. Uno li diem Pepe, que vivia a una verja, una casa que n'hi ha quasi a la farmàcia, que tenia una verja gran. Ahí hi havia un home que li diem Pepe. Quan jo vivia al pati fos que em vaig quedar, a la meva filla la duia allí. I era home, i la feia, que te la llevava, però ràpidament. Avui no has començat a cobrar? Perquè jo pensé no, chico, no debo cobrar. que podria posar-se una paradeta en mercadillo medieval. Uno llis la mà, l'altre fa la faixa. És que no m'avorre. Bueno, ja per acabar vos deixo així la meva reacció a la famosa pregària que trenca l'enfit. Només s'ha de dir dijous i divendres, Setmana Santa, ja no hi ha més. I si fas la faixa, si no fas la faixa tampoc. És això? Això. M'imaginava tipus una pregària superllarga. No, això és així de simple. Ale, ja ho saps, si alguna volta fartes i tens cagalera però això no n'hi ha manera de trau-ho pa que fora, ja em pots quidrar, que això és un bé de Déu. Que això s'acaba. Tu mira l'edat que tinc jo ja, que tinc més anys que la picor. En morir-me de la meva edat, jo crec que ja no fa ningú. No, ara parlat en sèrio, Aquestes tradicions s'acaben. La persona que jo duia a la meva filla quan era xicoteta, jo ja s'ha mort, eren persones majors, però persones majors. I ja la feien dels pares o dels abuelos que s'havien ensenyat. Gent jove, jo no sé què fa ningú. I també els veig en la pareta i cobrant. Qui a ells? Jo no, jo és voluntari,